La processó, en llaor del Santíssim Crist de la Fe i del Mont Calvari, eixia a les 8 de la vesprada des de l'església parroquial per tornar la imatge a la seva ermita. Este acte va estar presidit per l'arquebisbe de València, don Carlos Osoro, i forma part de la programació de les festes patronals i de moros i cristians d'esta localitat de la Vall d'Albaida. Nombroses persones acudien a la població per participar d'un acte que cada any té més adeptes. A poc, els centenars de persones que van participar d'este acte i vinguts no sols d'este municipi, sinó també d'altres del voltant, avançaven pels carrers. Esta és una processó molt emotiva per als veïns d'Atzeneta, que homenatgen al seu Crist. Els cants, les alegories, no van parar per tot el recorregut. En arribar a l'encreuament des d'on es divisa el terme d'Albaida, es detingué la imatge i es situà mirant cap al poble veí i se li cantà al Crist. Després, un xicotet castell de focs d'artifici coronava el moment.
La processó seguí i els devots il·luminaven el recorregut amb els ciris a la mà. A poc s'acostava la imatge a la pujada del Calvari. Davant la cor d'honor i la regina, i darrere l'arquebisbe de València, acompanyat per el rector de la població i d'altres. A continuació, els sesters i la corporació municipal. La imatge, finalment, va tornar a la seva ermita i els centenars de seguidors presents van aplaudir amb força. Amb este acte finalitzaven les festes d'Atzeneta d'Albaida. Per últim, el cel es va il·luminar amb un castell de focs d'artifici que va disparar la pirotècnia Europla de Bèlgida.